Ei, tu! Sí, tu! Que no havies d'anar a Bangladesh? Va, vinga! Agafa la maleta. Ai, marxa! Brillo, brillo, brillo! Encara perdràs l'avió! Ai, com se m'espera. És que no puedo más. Sempre! Escolteu bé, sempre s'ha de fer cas al que et diu el cor, collons! Em diuen Rosa, i després de 6 experiències frustrades, per fi he superat la meva inestabilitat emocional. Per fi l'he trobat! Vaig descobrir que es dedicava al tràfic de blanques. Així que el vaig denunciar. Ai, però ara he conegut algú molt especial. Algú que m'ha fet entendre el verdader amor. És ella. Després de l'últim mes, se'm va endur el televisor, el cotxe i l'ortodòncia que m'estava pagant ma mare. Així tot, no puc parar de pensar en ella, no puc parar de cridar. Per oblidar-la, estic sortint amb un monitor de ioga, però m'ha trencat 3 costelles. A l'hospital, a la planta de traumatologia, he conegut un fisioterapeuta, un noi senzill, introvertit. Ai, però quan em toca és que... Ai, el que sento, Déu meu. Gracias al amor y todo, gracias al amor. Gracias al amor estoy así.